Durant el cap de setmana està tot a terme a Sant Andreu de la Barca la segona edició del Festival Zero. Si divendres es va representar a Espera, de Circoia, dissabte estava previst dur a terme a les dues darreres representacions. Malauradament, Pei Mal s'ha hagut de posposar per un problema de salut de la pianista, però l'obra A mi no m'escrivió Tennessee Williams perquè no me conocía, de Roberto G. Alonso, que és una obra que barreja molt l'humor i barreja moltes tècniques, com és el playback o la dansa o el teatre, però que comença d'una manera molt lúdica i acaba fent-nos reflexionar sobre aquesta realitat que és la de que algú per casa seva, perquè estem en un en un món globalitzat i, i que ens envolta i a més a més que tots tenim la, el perill de, de ser-hi, no? és a dir, això és com, com les fitxes de dominó, que una i darrere cauen les altres. No? Ha exaurit les entrades, representants a l'amfiteatre exterior del Teatre Núria Esper. Durant 60 minuts, Roberto G. ha explicat que l'obra vol expressar... Sobre una dona desnonada del banc, que el banc li ha tret la casa i a partir d'aquí Aquí uh, veiem algú que, que està sol, és a dir, que està en una societat molt connectada, però que aquesta persona està desconnectada de la societat. No? Per, per desgràcia, és una realitat uh, freqüent i habitual avui en dia. Al representar-se a l'amfiteatre exterior, l'organització ha tingut cura fins i tot de deixar unes mantes per si la temperatura baixava. A la sortida, els espectadors han pogut deixar el missatge de les seves sensacions en un panell habilitat per això.